En general, el cinema català és un cinema molt atrevit, molt progressista, molt avançat. Hi ha de tot, eh? Hi ha de tot, eh? Bueno, venim del celler de Capçanes. Això és un celler cooperatiu que està a la comarca del Priorat, denominació d'origen Montsant. I la majoria dels catalans que defensen la cultura, el país, s'ho creuen tot, excepte que tenen un bon cinema. Els Gaudí, com alguns sabreu, el Gorina i jo els vam retransmetre per TV3. Aleshores, veiem perfectament les pauses, les pallisses que es pagaven els que agraïen alguns números musicals que no ens acabaven d'entusiasme i tal. Jo crec que totes les gales que es fan, l'altre dia vaig veure els premis BAFTA de l'Acadèmia Britànica per televisió també, els Òscar, el César, totes són unes formes rutinàries que al cap de tants anys s'haurien de canviar d'una altra manera. I no hi ha manera d'aconseguir-ho. Aquest és el Mas Picosa. És un vi jove, de fet, el que seria l'equivalent als Premis Gaudí, però amb el tema del vi, pues, va guanyar una medalla de bronze amb la categoria de vins joves. És evident que qualsevol pel·lícula s'hauria de veure en versió original, però sobretot les que tenen uns actors de primera. Per veure una comèdia americana en versió original, prefereixo veure la doblada i no em molesta. Es doblen coses al català que, francament, és a dir, jo crec que teníem l'oportunitat ja de dir, bueno, escolta, a Catalunya subtitulem en català i s'ha acabat, no? És a dir, no cal caure en la trampa d'aquest doblatge. Vaig dir que la Catherine Hepburn, però no hi vam ser temps. No hi vam ser temps. Tenia una bona entrevista. Ustedes, señoras y señores, los que torturaron, los que escribieron los informes, los que redactaron las falsas acusaciones. El que és bonic d'aquesta pel·lícula és que hagi també provocat aquest enrenou a posteriori. Tingui o no les conseqüències que hauria de tenir, però que en qualsevol cas la gent s'adoni que no tenim prou cinema que fiqui una mica el dit a la nafra. És a dir, el periodisme d'investigació ha desaparegut. El dia que van tancar el Cine Urgell vaig plorar. Aquest senyor s'ha passat totes les vacances de Nadal mirant a casa seva tota la filmografia del John Ford per ordre cronològic. Sí. Amb la qual cosa arribava a TV3 muntat a cavall en lloc de la Vespa. Tu digue'ns en dos o tres que li agradin a Figueres. Els 400 cops de Truffaut, Que noche era d'aquell dia, dels Beatles, per exemple. With your blessing I will go to turn and last.